Bona tarda. Abans que res, agrair al senyor Hernández la invitació per participar avui en aquest acte. Jo he preparat unes reflexions, si voleu. Ho he titulat amb una pregunta: necessitem una llei de transparència? I per respondre us aniré exposant insisteixo, unes reflexions que he organitzat en 7 apartats. Per començar, un apartat que titulo Malestar ciutadà. Penso que estem d'acord que hi ha un cert consens o un consens absolut al voltant de que en aquest moment hi ha un malestar en relació al sistema democràtic. S'ha traslladat a la ciutadania la sensació de que estem davant d'un sistema que és pervers, que és corrupte, que està controlat per uns partits monolítics, que estan allunyats, aquests partits, dels problemes de les persones, allunyats de la societat. Evidentment no comparteixo aquest plantejament. Jo penso que això és una imatge que és injusta, és molt injusta, però és evident, insisteixo, que això ha arrelat entre l'opinió pública i hi hauria diverses causes que hi han influït. Sens dubte, una d'elles, en relació al que esmentava en Xavier Hernández, la primera, segurament, és aquests casos de corrupció que els mitjans de comunicació ens han anat traslladant, han anat fent aflorar, que a més resulten encara més dolorosos per la situació de dificultat i d'angoixa que viuen moltes de les famílies del país. Però hi ha influït també la mateixa actitud dels partits polítics. Penso que també s'ha de reconèixer que, llevat d'algunes excepcions, no han sapigut assumir les seves responsabilitats i que, a més, sovint el que han fet és engegar un ventilador i així escampar i tots quedem, si no fa, iguals davant d'aquest problema. També hi ha contribuït des dels partits la voluntat d'exagerar la pròpia puresa per enfrontar-nos a l'altre com a corrupte, jo no, ell sí. Aquestes maniobres, insisteixo, també hi han influït. Tot això, insisteixo, estén una idea que la política, que les institucions, que les administracions són, si m'ho permeteu, com una mena de cova d'Alibaba i la imatge pretén ser gràfica per ella mateixa. Dissortadament, encara vull afegir que els mitjans de comunicació que durant molts anys o que durant els anys 70 i 80 van apostar i van actuar decididament en favor de la recuperació de la democràcia en aquest país, doncs en aquest moment sembla que aposten molt més per un escàndol, per un gran titular, que no per aquestes altres actituds més, si voleu, de responsabilitat. Segurament això els va bé per les tirades d'exemplars, per la difusió dels seus propis mitjans, però penso que té conseqüències nefastes per la percepció que en té la ciutadania de totes aquestes qüestions. Hem oblidat, penso que amb lleugeresa, que vivim en una democràcia que va ser costosa d'assolir. Hi va haver molta feina feta per molta gent per arribar a dotar-nos d'un sistema democràtic. No va ser fàcil, va costar molts esforços deslliurar-nos d'una dictadura i jo penso que ara, amb aquesta problemàtica de la que estic parlant, d'alguna manera retornen uns tics de les dictadures, de la dictadura. A la premsa, o més aviat a la televisió, penso que abunden massa una sèrie de programes en la que de seguida apareix algú que, després de deixar la classe política per un igual amb un nivell deplorable, a partir d'aquí fa unes crides i unes afirmacions en el sentit que aquí, amb Franco o amb un personatge d'aquest tipus, les coses ens anirien millor. Això està passant. Per tant, primer punt, aquest malestar. Segon punt, repensar la democràcia. Penso que també hi ha un cert consens, o un consens molt ampli, al voltant de la idea que la democràcia entesa com a simple acció d'anar a votar cada 4 anys
això està en crisi. Això, hi ha molta gent, molts sectors, molta pressió per dir que això no és democràcia o no és la democràcia que volem. Cal avançar, penso personalment, pel que es coneix com concepció deliberativa, una democràcia deliberativa, una democràcia on la discussió admet el canvi de posició, és a dir, una democràcia on escoltar els arguments i donar arguments permeti arribar a una situació de ni tu ni jo, un acord, un punt mig, etc. Això vol dir una democràcia on els valors que haurien de ser fonamentals de la participació, del diàleg i del respecte siguin la base d'aquesta democràcia, perquè aquest escoltar i aquest debatre i arribar a acords no ho podrem fer, insisteixo, si no hi ha aquesta base de participació, diàleg i respecte. Un apunt en aquest moment vull fer, si defenso aquesta democràcia que és capaç d'escoltar, de participar, de dialogar, aquí vull fer un apunt sobre el paper que jo penso que estan cridades a tenir en aquest àmbit les associacions, les entitats. Penso que aquesta democràcia de la que jo parlo, en bona mesura, la tindrem si tenim unes associacions, unes entitats que també siguin escoles de democràcia tal com l'estic defensant. Però difícilment tindrem aquesta democràcia si aquestes associacions no reuneixen aquests requisits de transparència, de rendició de comptes, d'escoltar, de participació dels propis associats. En l'àmbit de la millora de la democràcia jo penso que les associacions tenen moltes coses a dir, però amb honestedat també penso que tenen feina a fer. De la mateixa manera que els diferents poders públics han d'articular plans i programes per desenvolupar i millorar el funcionament democràtic i la intervenció de la ciutadania en el disseny i l'execució de les polítiques públiques, també penso que les associacions han de fer alguna cosa semblant respecte de les persones relacionades en el seu propi projecte social. Les associacions són un element clau en una democràcia de qualitat, però, insisteixo, també les associacions haurien de fer aquesta feina d'autoreflexió i autoesmena. Els qui sou membres d'entitats, d'associacions, segurament compartireu el que estic explicant. Bé, dic que hem de repensar els procediments o les maneres per dur a terme aquesta participació, perquè no deixa de ser un contrasentit que justament estiguem plantejant-nos això en un moment en què la ciutadania, i molt especialment els joves, tenen cada cop més possibilitats d'accedir a la informació i tenen cada cop més possibilitats i recursos per manifestar la seva opinió. Això ha canviat en els darrers anys, i tot i que estiguem en aquest moment amb tanta informació a l'abast i amb tantes maneres de fer-te sentir, doncs resulta que la participació la participació política està en crisi. Tercer punt, tercera reflexió, defensa de la democràcia representativa. Fixeu-vos que jo estic parlant de repensar o d'actualitzar la democràcia, però parlo de la democràcia representativa. Vull fer una defensa de la democràcia representativa. Penso que és el sistema, en majúscula, és el sistema. Segur que necessita que el repensem, que l'actualitzem, però hem d'estar alerta, i per això vull defensar-lo, perquè la situació en la que ens estem trobant és propícia per als populismes i per a totes aquelles forces que jo penso que són antidemocràtiques i que estan, de fet, ignorant o amagant el fet que la política és inevitable. La política entesa com, insisteixo, democràcia representativa és inevitable. Parlo d'aquells que estan escampant una desconfiança generalitzada vers els polítics, com si de l'activitat aquesta, de la política, se'n pogués fer càrrec els que no són polítics o els que actuen com si no fossin polítics, fent veure que són una altra cosa. Cada vegada hi ha més gent que creu que la corrupció és estructural i que els partits, per tant, no formen part de la solució, sinó que més aviat els veuen com el problema.
Una sèrie de gent considera que els partits són els que han fet fallida i per tant és el sistema democràtic a continuació el que està en crisi. Jo penso que la història ens ensenya que en moments de greu crisi econòmica i de feblesa de les forces polítiques, aquests moments afavoreixen moviments d'aquesta naturalesa, d'aquests populismes dels que parlo. Us vull citar aquí el professor Daniel Innerarity, que és director de l'Institut Basc de Governança Democràtica, perquè va publicar un article a començaments d'aquest any a l'entorn justament del risc que suposa criticar la política, i ell esmenta el que anomena la paradoxa del darrer vagó. No sé si alguns coneixeu això. No deixa de ser un acudit que ell escriu en aquest article, un acudit sobre unes autoritats ferroviàries que després d'analitzar i d'observar que hi ha una sèrie d'accidents ferroviaris en els quals el problema està sempre ubicat en el darrer vagó, doncs decideixen, no sé si ja ho endevineu, doncs suprimir els darrers vagons del tren. Ja està, gran solució, no? Vull dir, tenim un problema en els darrers vagons, suprimim els darrers vagons. Això a mi em serveix, penso que és una manera gràfica de veure en quin nivell de resposta hi pot haver davant de la problemàtica en la que ens trobem. Suposant que la política no funciona, què hem de fer? Dic, suprimir la classe política, és a dir, suprimir els darrers vagons, no funcionen els polítics, suprimim els polítics? Qui els substituirà? Val la pena que ho preguntem, això, que ens ho preguntem. I aquestes voldria traslladar-vos que aquestes preguntes que estic fent no són retòriques. Hi ha qui les està fent. En aquest sentit, igual que el director ha esmentat una sèrie de titulars, permeteu-me, mesos endarrere, Miguel Bosé, a Xile, i va per participar en un festival, en una roda de premsa, diu: els polítics estan obsolets i deteriorats, són corruptes, incompetents. Diu, els assistents aplaudeixen i encara afegeix: Bosé va animar els ciutadans a no anar a les urnes per fer fora tots els polítics. Vull dir, les preguntes aquestes que us estic traslladant no me les invento, vull dir, ja hi ha gent que està fent aquest discurs. Jo penso que una cosa és introduir procediments per contrastar la voluntat popular, per impedir que els representants s'eternitzin, hem de millorar els mecanismes, hem de fer més participativa aquesta democràcia, hem de mirar de limitar els mandats, hem d'inventar-nos, hem de repensar, però repensar. El nostre sistema no és perfecte i segur que és molt millorable, però tinguem clar que tots els defectes i totes les mancances no haurien d'invalidar el sistema. Quart apunt. Estem davant d'una problemàtica, d'una qüestió que té dimensió europea i que té dimensió occidental, per situar-nos. Estem parlant de quelcom que depassa les fronteres del nostre país clarament. En aquest sentit, i no sé com anem de temps, però en aquest sentit jo portava uns retalls també de premsa en relació a les darreres eleccions celebrades a Itàlia, que han estat tan i tan comentades. Doncs, per exemple, Pilar Rahola deia dies enrere: si alguna cosa és evident, referint-se a les eleccions italianes, és que l'esclat del sistema clàssic de partits està molt a la vora. A Itàlia ha tornat a triomfar el populisme, aquesta vegada amb una sopa de dues tasses. D'una banda, el fenomen Beppe Grillo, elevat al pòdium per la fatiga d'una societat que ja no creu en el sistema, i de l'altra, l'enèsim èxit d'un Berlusconi passat de rosca que no pot ser més infumable. I afegeix: l'antipolítica s'assenta allà on hi va haver cults de polítics que ho van fer gairebé tot malament i al final van aconseguir trencar la confiança en el sistema. I en aigua tèrbola de la desconfiança i la indignació sempre hi pesquen els demagogs. Un altre, de posicions inclús professionals o ideològiques diferents, també Josep Ramoneda escrivia dies enrere unes idees molt en aquesta línia, que el que està fallant, és a dir, com a explicació del que està succeint,
les mancances o la feina mal feta per part de la classe política. No ho llegeixo, penso que no tinc temps, perquè encara volia dir, per donar idea que estem davant d'aquesta problemàtica que depassa clarament les fronteres de casa nostra, un altre exemple. 20 anys després d'haver estat dedicant-se i invertint molts recursos en els estats d'Europa que van aparèixer després de desaparèixer la Unió Soviètica, el multimilionari George Soros ha arribat a la conclusió de que cal actuar a l'Europa comunitària. Aquest senyor, no sé si l'ubiqueu, va posar en marxa fa molts anys el que es coneix com les fundacions Open Society i ha obert recentment a Barcelona una delegació per tota Europa perquè creu que cal estudiar, cal dedicar recursos i estudiar què està passant amb el populisme i amb la xenofòbia a Europa. Ho dic, insisteixo, per donar una altra nota, per ajudar-nos a situar. No estem parlant d'una cosa estrictament que estigui succeint a casa nostra. 5è apunt, govern obert. Tot aquest exercici que estic demanant de repensar els procediments i de repensar la democràcia haurien de portar-nos a un govern que s'anomena, a un tipus de govern que s'anomena govern obert. Avui, amb les tecnologies de la informació i de la comunicació, podem tenir accés immediat a molta informació i podem disposar d'entorns que facilitin la participació i la interacció entre la comunitat i els seus governants, d'una manera directa i fluida. Estem entrant en un nou model, o hauríem de fer passos per entrar en un nou model, en què la ciutadania, les entitats, els partits, els professionals, els càrrecs electes, tots aquests actors puguin participar i interactuar en el debat per tal de definir conjuntament les polítiques, avaluar conjuntament les polítiques públiques. Això, si em permeteu, es coneix, i hi ha gent treballant i escrivint, com govern obert. Un govern que té 3 potes on descansar, que són la participació, la col·laboració i la transparència. I ara vaig arribant al tema de la sessió. Transparència, em sento amb la transparència, per anar resumint una mica. El tercer concepte clau d'aquest govern obert és la transparència. La participació de tots aquests actors i la col·laboració entre ells, d'aquests diferents actors, no és possible si no partim d'uns nivells de transparència que facilitin aquesta implicació. Per tant, 6è punt, 6a reflexió, transparència. A les democràcies més avançades, tal com deia també el director del centre, la transparència i el rendiment de comptes s'articulen bàsicament mitjançant el deure que tenen les administracions de posar a disposició de la ciutadania la màxima informació i la documentació pública i alhora el dret que té la societat d'accedir-hi. Els qui creiem en la democràcia tenim molt clar que els defectes de la democràcia només es podran curar amb més democràcia i no amb experiments alternatius. I en el tema de la transparència és evident que influeix tant la voluntat d'obrir les institucions des de dins com també la idea de que la transparència exigida des de fora també acabarà obrint i airejant les nostres institucions. Encara que no apostéssim per això que us anomeno com a govern obert, en què fonamentalment necessitem aquesta transparència, dic encara que no hi apostéssim, la transparència és una qualitat del tot exigible a qualsevol democràcia, perquè en definitiva els ciutadans són els veritables amos de les institucions i, entre cometes, serien els accionistes davant dels quals cal sempre retre comptes i donar explicacions. A Europa, segur que l'Òscar ens ho detallarà més, però ho avanço, a Europa només hi ha 4 països en aquest moment que no compten amb una llei de transparència, són Xipre, Malta, Luxemburg i l'estat espanyol. A Madrid, tal com ja s'ha esmentat, s'està tramitant un projecte de llei de transparència, però és, suposo que bastant conegut, que és un projecte discutit. Jo només us vull deixar anar que una organització no governamental com és Access Info
destaca 5 mancances o 5 problemàtiques davant d'aquest projecte, insisteixo, projecte de llei. En primer lloc, ells diuen que és un problema que no es reconegui el dret d'accés a la informació com un dret fonamental. Jo tindria opinió potser diferent, però per Access Info un problema d'aquest projecte és que no defineix aquest dret com a dret fonamental. Segon problema, que no inclou a totes les institucions públiques dins l'àmbit subjectiu d'aplicació d'aquesta llei. En tercer lloc, exclou molta informació que quedaria exclosa de la llei en contra d'un conveni que existeix en l'àmbit europeu del Consell d'Europa sobre accés als documents públics, que Espanya no ha signat, evidentment, i que no podria signar amb el projecte de llei com està presentat. El projecte opta pel silenci administratiu negatiu, és a dir, que si l'organisme al qual li fem una pregunta no ens contesta, s'entendrà que ens denega la sol·licitud que li hem fet. I en darrer terme, aquesta entitat critica que es preveu un organisme que hauria de supervisar o que ens hauria de defensar davant de la manca de resposta, i aquest organisme que es planteja no és un organisme independent, dependrà de l'administració de l'Estat. A Catalunya, la llàstima és que no ens acompanyi el lletrat Bayona, a Catalunya sabeu que existeix una comissió, una ponència que van crear tots els grups polítics, ha començat a treballar, esperem que avancin. La veritat és que l'Oficina Antifrau ens donarà més informació. És un organisme, és una entitat, l'oficina, que a mi em consta que ja des de l'any 2009 va posar de manifest la necessitat de regular aquest dret d'accés a la informació. El model, jo penso que seria aquest conveni del Consell d'Europa de l'any 2009. El que penso que és importantíssim és que aquesta regulació inclogui com a principi allò fonamental que la transparència hauria de ser l'obligació, per entendre'ns, de l'administració, i que això hauria d'anar acompanyat d'un canvi de cultura social i administratiu. La informació, per regla general, hauria de ser pública. Caldria regular determinades excepcions o restriccions. Hauríem d'anar per aquí. Des d'aquesta perspectiva que jo parlava de govern obert, la transparència, i també ho ha dit una mica el director, hauria d'abarcar 4 àmbits. Per un cantó, quan parlem de govern obert i per tant de transparència, doncs caldria molta informació sobre els projectes de llei i normativa en general que prepara el govern. Les entitats, les associacions, els ciutadans haurien de conèixer i per tant poder-hi participar en aquesta fase. Hi hauria d'haver informació sobre objectius i actuacions del pla de govern. Els ciutadans, les entitats haurien de poder fer també propostes, haurien de poder fer arribar inquietuds, problemàtiques. Tercer àmbit, hi hauria d'haver informació sobre avaluació de serveis. Caldria implicar, caldria obrir a la ciutadania, a les entitats, i caldria implicar-les també a l'hora d'avaluar. I finalment, caldria garantir la informació sobre les dades que l'administració té, i això ens portaria a parlar de dades obertes, àmbit en el qual el govern de casa nostra ja hi està treballant. Per acabar, unes reflexions finals. Estic defensant, per tant, que sí. La pregunta inicial de si necessitem una llei de transparència, doncs la resposta és sí, ja ho esteu veient, però volia fer unes reflexions finals. Aprovant una llei de transparència no n'hi haurà prou. Tota aquesta primera part de la meva intervenció sobre el moment, sobre el malestar ciutadà, sobre la crítica, sobre el posar en qüestió el propi sistema democràtic del que ens hem dotat, això no ho resoldrem només amb una llei de transparència, ja ho sé, evidentment. Segona reflexió, també a partir d'un article més recent, en aquest cas de Daniel Innerarity, no fa gaires dies, va publicar un article en què fa unes reflexions al voltant o amb motiu justament també de la campanya electoral o, millor dit, de les setmanes posteriors a les eleccions a Itàlia, una reflexió sobre que
entre tots, i evidentment la comissió, la ponència parlamentària més que nosaltres, però caldrà acotar exactament això de la transparència que és. Inerarity diu cuidado, perquè segons com podem caure passant-nos per excés. I en aquest possible excés, en aquest crit d'alerta, diu dues coses. Un, si recordareu, la formació del Beppe Grillo va defensar que es transmetés en directe les converses per formar govern a Itàlia. Inerarity diu, això no és transparència. I jo estaria d'acord, això no és transparència. I fa un altre crit d'alerta, i és que tota la informació també es pot convertir en un excés d'informació. I esclar, si no es pot digerir, vull dir, si jo us bombardejo, això, si ens passem, tampoc no estarem en una situació de donar aquesta informació. Per tant, cal articular mecanismes, maneres. Inerarity diu que en aquesta, davant que alguns potser poden haver posat en dubte si la classe periodística, si els periodistes tenen o no tenen futur, si hi ha tots uns debats, que si jo mateix em busco i no sé què, i remeno, i els blogs. Inerarity diu, en aquesta perspectiva de posar la informació a l'abast, cal comptar amb que els periodistes tindran feina com per estructurar, presentar-la, m'enteneu, per poder-la digerir entre tots, vull dir que tenen paper o tenen, creu ell, una funció important a fer. I l'última reflexió, que em permet lligar amb les primeres paraules, he començat parlant de partits polítics i de mitjans de comunicació i també vull acabar parlant de partits i de mitjans de comunicació. Jo penso que la transparència és una eina molt valuosa per enfortir la democràcia, però penso que aquesta eina donaria encara més resultats, seria encara més útil si els partits polítics aconseguissin recuperar la confiança ciutadana i si els mitjans de comunicació també s'esforcessin en generar el clima de confiança i de civisme que va fer possible recuperar la democràcia a casa nostra. I en aquest sentit, una última cita, si em permeteu, d'un article recent d'en Quim Bruguer, que deia: demanaria compromisos a dos actors polítics rellevants, els partits polítics i els mitjans de comunicació. Els primers, els partits, els demanaria que si estan al govern, un cop al mes acceptessin alguna proposta de l'oposició i que diguessin públicament que és una bona idea. I si estan a l'oposició els demanaria que també un cop al mes votessin a favor d'alguna iniciativa governamental i que aplaudissin la seva oportunitat. Crec que els ciutadans ho agrairien. I afegeix, en els segons, en els mitjans de comunicació, els demanaria que 4 o 5 dies a la setmana omplissin totes les portades que volguessin amb denúncies de corrupció i males pràctiques. Però, afegeix, que reservessin 2 o 3 dies per presentar-nos polítics honestos i per explicar-nos aquelles polítiques públiques que ens estan ajudant a superar una situació molt difícil. La ciutadania també ho agrairia, diu. Fins aquí la cita. Uns i altres, per tant, partits i mitjans de comunicació, amb tota la transparència del món, tenim el deure i la necessitat de restablir la confiança en la democràcia. I això només ho podem fer amb més i més democràcia, no pas menystenint el sistema i creient que serem capaços d'inventar-ne algun de millor, que no seria el cas. Moltes gràcies, no sé si m'he allargat una mica més.